Benvolguts a Fil a l'Agulla, un podcast de Mònica Cortals i Jana Martínez, dues noies escrites per Mercè Rodoreda i Sally Rooney. Com cada mes, us portem un capítol destinat a una temàtica que ens obsessioni. En el capítol d'avui, justament, parlarem de l'obsessió. Posem fil a l'agulla. Bon dia, agullers! Què us sembla aquest nom? A mi m'encanta, Agullers. Qui ho va Estem a proposar? favor? Jo ho vaig escriure en el guió. Agullers. No, però això ja ens ho diem. Sí, pel grup que tenim pel grup, tots. ho diem Algun cop pel hem dit grup, com és veritat. Agullers. Bon dia, agullers. L'Ian ho diu molt, això. Diu, bon dia, agullers. Doncs podíem. Bueno, a veure, farem una votació a favor o en contra Una enquesta. d'Agullers. Referèndum. Feliç hivern, no? Sí, És estem hivern fent ja? com... Sí, Quan això és desembre. Vale. Clar, és que ens veureu exactament igual de vestides que el podcast de novembre, perquè s'està gravant tot això el mateix dia. El mateix no dia. passa res. Sí, acabem de gravar el de novembre i ara estem en aquest. O sigui, un dia intens, però Sí. bé, ens està encantant. Ens està encantant. I això, feliç hivern, feliç època de mirar en bucle Little Women. Sí! Uf! A més amb la manteta. És l'època el moment. perfecta per mirar I de mirar Little com Women. les pel·lis cutres del Netflix. De que Nadal. que totes van Total. d'una tia empresària de Nova York que se'n va al seu poble al i s'enamora poble. del llenyataire o el que té una fleca. I li ensenya el que Sí, és l'amor Exacte. real. Que en plan, sí o sí s'ha de vestir amb una camisa de quadros. Sempre, sempre, sempre. És el moment de veure The Holiday. També. Ens encanta aquesta. I també és una època complicada, perquè és època d'exàmens... Això no es diu. Ja, perdoneu, nois. És època d'exàmens, també és època de dinars familiars. Ànims. Sí. Ànims a tots. Fuerza Leona. Fuerza, Leona, tu puedes! Però bueno, aquí podeu trobar un espai de calma, no? Aviam, calma. Vols dir que ens definiria com a calma? Jo no em definiria com a calma. Vale, no és calma, però és un lloc segur. És un lloc segur, per tornar-vos Això sí. boges, si voleu. Exacte, sense judici. Exacte. Per poder repensar temàtiques, no?, que solen estar molt presents en el nostre dia a dia, i justament la temàtica que parlarem avui està molt present en els nostres dies, Sí. no? Perquè de són unes l'obsessió! Molt intenses. Són molt intenses. De fet, jo anava a dir, jo tinc aquí el guió, aquest episodi serà com amb un to diferent, més relaxat, que intentarem no ser tan O intenses. sigui, tan intenses en el sentit d'intentarem no ser com tan una cosa més densa, més acadèmica. Avui serà més d'estar per casa. Exacte. Estem de vacances. Exacte. Avui és desembre, és el mes de relax, no?, una mica. Sí. Per tant, hem fet un capítol així una mica més amer, Sí. no? No tant conceptualitzar-ho tot i que entro una mica amb algunes Sí, coses. no ens en perquè- podem estar. Clar, no. És el nostre paper també. Però això, espero que el gaudiu. També he de dir que jo crec que em tornaré boja perquè els autors que tractem avui, És que avui tu vens... jo ben carregada. Vens carregada, O sigui, em sap greu, amigues i amics, perquè avui parlo Sí, jo d'autors avui que m'agraden molt. Vinc molt lleugera. Sí, i No, jo sí, avui la dinàmica serà la Jana tornant-se boja I la Mònica acompanyant-me. i jo acompanyant-me en aquest procés. I ens encanta, ja està bé. Molt bé, doncs què et sembla si anem ja directes? Sí, no? Sí. Doncs mireu, segons l'Institut d'Estudis Catalans, l'obsessió és l'apoderament de l'esperit per una idea, una preocupació persistent. És com tan poètic, de cop li M'encanta. com l'apoderament de l'esperit. Sí, és que vaig pensar, hem de començar l'episodi Així, dient la definició del tema que estem parlant, I no? mira que a mi l'Institut d'Estudis Catalans... Tens problemes, Avi? Tinc problemes, a vegades. Per què? Vols utilitzar aquest espai per fer Mira, una sí. crítica? Sí. O sigui, per mi és com aquell tiet amb qui no tens relació, que te l'estimes perquè és família i tens moments tendres amb ell, Vale. però hi ha molts moments que dius aquest comentari se'l podia haver estalviat. Uau, doncs mira, jo no tinc aquesta relació amb el dia, què he de dir? Sí, però per algunes coses està genial, però per algunes altres Patina. patina. Vale. Patina. Està Bueno, és molt poseu-vos les piles. Diec contractadores. Diec, presència femenina, sisplau. Bé, I presència de joves, sobretot. Uau. O sigui, és com una institució una mica que olora Sí. a vell, no? que fa olor de Baron Dandy. M'encanta. Bé, doncs, com dèiem, aquest és el tema de l'episodi, l'obsessió. I aquest episodi una mica com el dividirem com en dues parts. Vale? Jo vaig decidir que això estava dividit en dos blocs. I ja està. La primera part és com més una part d'obsessió en termes més audiovisuals, o sigui, com ho veiem a través de l'audiovisual, i després amb literatura. Vale? Em sembla genial, perfecte. perquè som ties polivalents. Exacte. A tope. A nosaltres, com a la Susan Sontag, ens agraden les persones obsessives.
És Oi que que som sí? persones obsessives, Sí. trobo. Llavors, Sí, i ella diu, somos lo que comemos. somos lo que comemos. Obsessive people make great art. Estic Diu molt la d'acord. Susan Sontag. Jo també. Per tant, estem en l'equip de la Sontag. I, bueno, és que al final nosaltres basem una mica el nostre podcast en aquesta idea. De fet, tenim Clar. l'apartat de les obsessions i el tema Certament. és tema que ens obsessioni. Sí. Llavors, era com molt adient fer un capítol. No ens podem definir com un podcast que us portarà calma. Ja, és No, obsessió, obsessió. Sí, és veritat, és veritat. De fet, bueno, això, que avui parlem d'obsessions que moltes vegades no són sanes, trigger warning, perquè parlem d'algunes obsessions que poden ser una mica perjudicials per la salut mental, i volíem deixar clar que els temes que tractem ho fem sense judici, evidentment, Efectivament. i per intentar entendre com algunes qüestions que ens acompanyen i dir que, evidentment, l'obsessió per nosaltres no sempre és negativa. Al final, basem el podcast en això, no? Però que els temes que Que està molt bé, tractem... són intenses Exacte. a vegades. Exacte. Però que ho tractem sense el judici. Exacte. Qui som nosaltres? Efectivament, per jutjar. Ningú. No. Ningú. Exacte. I m'agradaria endinsar-nos una mica a la obsessió en aquest primer bloc a través d'alguns dels espais que tenim més propers, a través de la música i de l'audiovisual, com us explicava abans. No sé, no us passa que de sobte estem escoltant I Want You to Love Me, de Fiona Apple? És que com em treus a Fiona Apple? És de les meves cantants preferides, ho sento. Amb els versos Whenever you want to begin, we don't have to go back to where we've been. I am the woman who wants you to win, and I've been waiting for you to love me, you. Uau! És que està loca. Està loca i ens encanta. O podem estar gaudint del nostre Brad Summer, Brad Winter, no? I estem escoltant Sympathy is a Knife, i de sobte connectem amb This one girl taps my insecurities, don't know if it's real or if I'm just spiraling. One voice tells me that they laugh. George says I'm just paranoid. He says he just don't see it. He's so naive. I'm embarrassed to have it now, but need the sympathy. Because I couldn't even be here if I tried. I'm opposite, I'm on the other side. I feel all these feelings I can't control. Oh no, don't know why. All this sympathy is just a knife. De sobte, anglès. Sí, no? De cop un CU. Un CU d'anglès, sí. Però és aquesta espera que arriba a ser obsessiva, que ens expressa l'estimada Fiona, l'espera per l'amor de l'ésser estimat. A mi, ara m'has recordat, això està fora de guió totalment, com tot aquest podcast d'avui, em sap greu, Silver Springs, de Fleetwood Mac, que ja per mi és com el nivell extrem d'obsessió, no? O sigui, com... És que a més, els que hagueu vist com l'actuació en directe de la que m'estic parlant, sí, tots sabem... Em sembla que està de 2001, 2004, principis del 2000, que és com l'Stevie cantant els ulls de Lindsay i dient-li tal qual un malefici, dient en plan, com la traducció seria com, bueno, sí, lo de time cast a spell on you, that you won't forget me, total. I que li acaba dient, you'll never forget the woman who loved you. Sí, the voice of the woman who loved you, no? You'll never get away from the sound of the woman. Sí, que és això de dir, vale, o sigui, l'obsessió que arriba a tot això passarà, el temps passarà, però és que m'obsessiona tant amb tu que no vull que oblidis. I no ho oblidaràs. I no ho oblidaràs. Total, és una mica aquesta energia, I és aquesta energia que la Fiona Apple, que és que està esperant a que aquest ésser estimat l'estimi, no? Sí. I want you to love me. I I've been waiting per aquest moment. I és que a la cançó com que li diu, no? Jo sé que tu pots fer-ho, t'estic esperant. I després la Charlie, que ens transmet aquesta inseguretat, no? Que està tan ben capturada, que ens fa sentir que estem paranoiques, no? Aquest moment que li diu que el George pensa que estem paranoiques, tal, no sé què. Perquè és difícil d'entendre, no? Aquesta obsessió amb una persona que és oposada a nosaltres, però que ens fa connectar amb totes aquestes pors. I això ens ho fa passar fatal. I al final és que la Charlie a la cançó diu per què vull comprar una pistola? Per què vull disparar-me? Si és que és això, és aquesta inseguretat transformada en obsessió. Doncs parlant d'aquesta inseguretat obsessiva, recordo que quan estàvem preparant aquest episodi em va sortir un clip del podcast aquest de la Emma Chamberlain, saps? Sí, últimament també m'he enganxat bastant. Sí, jo vaig tenir una època que l'escoltava força. I té un que tracta l'obsessió per la nostra imatge. És que això és un altre tema. Sí. Molt fort, o sigui,
sento que és com inevitable, o sigui que no te'n pots escapar No. d'estar tota l'estona performant. Total. Saps la frase de to be a woman is to perform? És que ara just Vale. em vas perfecte perquè ara ho parlarem, perquè l'Emma parla una mica de que ella mai... Bueno, que ella i nosaltres en general, la humanitat, mai hem estat tan obsessionats amb la nostra aparença com ara, com en el segle XXI, i pot semblar un tema que sí, que s'ha parlat moltíssim, que no és res nou, però que jo sento que està transformat com en una cosa diferent. Tenim molt escoltades aquestes narratives sobre els nostres cossos i l'alimentació, perquè és així i ens segueix passant. Bueno, i que ja fa anys que sentim més com un moviment molt positiu, que se'n parla més de la imatge corporal. Exacte, que és un tema que ja és més recurrent, no? Que no vol dir que no se n'hagi de parlar. No, que s'ha de parlar perquè penso que anem a pitjor, sincerament. Però sento que l'epidèmia de la performativitat és un clar exemple de l'obsessió per la nostra imatge. És que m'ha encantat que m'ho diguis tu perquè és tal qual el pensament que estava tenint jo. El clip aquest de la Emma, ella deia que durant anys estava constantment mirant-se en els miralls que passaven pel carrer. Sí, a mi em passa molt, vaig pel carrer i a la que veig el meu reflexe en un mirall o el que sigui, m'he de girar a mirar com estic. Però ja em passa també directament, i és que això sé que molta gent m'entendrà, estic a casa i em costa molt estar relaxada, perquè o sigui, tota l'estona és com que estic performant, no? O sigui, ja em trio un pijama que em quedi bé, que em quedi mono. No vaig per casa com... Si m'he d'anar còmoda, doncs em faig una trena que em quedi mona. No vaig tota l'estona com si algú m'estigués mirant a través d'una càmera, que sé que... Com si fos el show de Truman. Exacte, però em costa molt deixar de performar. Sí, i jo sento que és que nosaltres estem com molt obsessionats, i la Emma ho parlava, doncs, en fer-nos fotos, en fer-nos selfies, o sigui, fer-nos fotos dels modelets que portem. Sí, tu entra a la meva galeria del mòbil i veuràs 100 fotos de modelets, fotos d'ascensor. I és entrar a Instagram i t'ho trobes, és literalment el que trobem ara, no? Està a tot arreu. I la Mar Vallverdú va parlar d'aquest tema un dia i va parlar de la follower gaze, que és un tema que m'agradaria com tractar una mica ara, així com per sobre, perquè tenim molt integrada el que és la male gaze, no? La mirada masculina, això ho hem anat parlant, però ella va afegir el terme follower gaze. En un d'aquests episodis de Ràdio Noia, que ara s'ha fet com molt viral. Sí, perquè ha sortit amb la Rosalia. Exacte, sí, i molt icònic, El vas veure? He vist clips. Vale. Jo me'l vaig menjar sencer i icònic. I sí, m'estic esperant a tenir una estona tranquil·la per mirar-me'l tot. T'agradarà, jo penso. Doncs és aquesta obsessió per la performativitat de la qual parlàvem. Ella deia, i posava un exemple que crec que et sentiràs atacada, i jo em vaig sentir atacada quan ho vaig escoltar, que és que ella estava un dia anant al Muji i s'havia comprat una llibreta mona perquè li fes de diari, i estava com molt contenta, en plan, amb la meva nova llibreta del Muji, tal no sé què, fins que va veure un tuit que deia algo de que tota aquesta mercantilització del journaling no és més que una performance de la introspecció en l'era digital. Compro. Jo ho compro totalment, també. Jo he de dir que m'he treballat molt, això, el típic que et compres una llibreta supermona pensant serà el meu diari i no la utilitzes perquè et sap greu perquè és tan mona que no la vols fer malbé. Total. Jo m'ho estic treballant molt i ara estic acostumant-me molt, tot i que les meves llibretes siguin coquíssimes, guixar-les, fer-les servir, arrencar papers, o sigui, però saps que això també hi ha com tota una performance, això, com de dir, mira, una llibreta usada que ha tingut vida, és com ara estètic, també. Sí, el que dèiem, no pots fugir de la performance. No podem fugir d'això. Però també, obsessió, És obsessió. Recomanació pels nostres followers que no estan bé. Ja m'enteneu, perdó. Una cosa que em va recomanar una psicòloga i que em va molt bé per sortir una mica d'això de la performance dintre de la introspecció. És que a mi em passa molt, que a vegades sento com que estic saturada i no sé què estic sentint, perquè estic sentint tantes coses que necessito treure-ho. Que de normal hi ha gent que diu, vale, doncs escric el meu diari i deixo anar. No puc perquè jo sempre que estic escrivint un diari és com que ho estic escrivint pensant que una altra persona ho llegirà. Llavors, estic performant i ja no expresso tot el que vull, sinó que ja intento com posar-hi una literarietat i que quedi bé, tatxo paraules perquè n'hi ha una altra que crec que sona millor, m'explico? Sí, t'entenc. Llavors, quan necessito urgentment fugir d'això, el que faig és agafar un foli en blanc, em poso un timer de 5-8 minuts i durant aquests minuts, o sigui, prohibit mirar res que no sigui el foli, i vaig escrivint a raig tot el que em surt del cap.
sense cap mena de filtre. O sigui, si jo penso tinc mal de panxa, escric tinc mal de panxa. Si penso no sé què escriure, no sé què escriure. Si penso doncs escric m'explico? Uau, vale, Sense cap mena d'ordre, de neteja, de res. O sigui, giro el més caòtic que pugui, això allà escriuràs. Vale, molt bé. Per Sense intentar el judici de exacte. I la això, mirada externa. prohibit rellegir-ho. Si tu un cop t'ho has tret tot, fas boleta i a la paperera. Molt bé. I és com una manera molt bona de trencar aquesta performance, o sigui, de realment escriure perquè vull treure-ho, I sense però haver que això no sigui un producte. Totalment. Mira, doncs, potser Molt recomanat. agafo aquest consell i ho faig, la Mar Verdú en el podcast com que parlava del llibre aquest de Ways of Seeing, d'en John Berger. Sí. En John Berger no és el que té el llibre d'un rondó de Beverly o alguna així? Un rondó... Sí, rondó per a Beverly? Sí. Ostres, saps que ara no ho sé? És en Berger, no? Doncs sé que era Berger, però és el mateix. Crec que és el mateix. És que quan ho vaig escriure i tal... Espera, ara ho buscarem en directe. Ho busquem en directe, però és que... Rondó per a Beverly. Just vaig escoltar aquell capítol perquè tu els vas recomanar de... Efectivament, John Berger. És aquest? Efectivament. Doncs és el mateix. Té aquest llibre, Ways of Seeing, on, que no parlaré de què diu el llibre perquè jo no me l'he llegit i la Mar ho parla per sobre, però no faré com cita perquè si no ja seria massa. és massa. Però ell parla una mica del fet que la dona és molt més conscient de ser vista i transportava aquesta idea de ser vista, la Mar, sí. I crec que el llibre també, en ser vista en usuari d'internet. Una mica el que parlàvem abans. I saps això en què em va fer recordar? Saps aquesta escena de Fleabag? Sempre. Un dia més referència amb Fleabag. Un dia més. Ja està. L'he referenciat a gairebé tots els episodis, però bueno. Sí, el del mes passat no. No. El de novembre no hem fet referència. No, és que no hem parlat de dones. El del mes passat, de fet. Cert. Perdó. Bueno, petit problema. En fi, que hi ha aquella escena que és l'enterro de la mare. Sí. Veus? És que sabia que ho entendries. L'enterro de la mare, que està la germana, no? Sí. Estan elles dues allà com en la sala i ella està massa guapa. Massa guapa. Sí. I tothom està obsessionada perquè la gent pensarà d'ella no està malament per la mort de la seva mare perquè mira-la que guapa està. I tothom li diu com, uala, que guapa, no sé què, no sé quantos. I ella intenta com ficar-se lletja i no pot. Despentinar-se i encara es queda més sexy perquè està despentinada. Sí, no, I té com tot aquest deliri que s'obsessiona per com està lluint. Sí. Per què pensarà la gent? És el clar exemple de no podem viure sense estar performant. O sigui, que la Fleabag és incapaç de passar el dol per la mort de la seva mare. O sigui, el dol, sí. En el moment de l'enterro. De viure l'enterro perquè està massa més preocupada en què pensarà la resta de gent de mi. És que a mi em va semblar un exemple perfecte perquè dic, pot semblar fora de context, però em semblava que la Phoebe Waller-Bridge ens estava volent dir, mira, no podem, ni en un enterro, parar de pensar en la nostra imatge. I va ser com, és aquest moment tal qual. Sí. No sé, és que m'obsessiona de nou. Quina sorpresa. Sí. Uau, vale. Sí, et deixo ara com tot el pes, Jo, seguint amb això que deia, o sigui, de l'apartat aquest de més com obsessions a nivell audiovisual, sí. A mi, és que abans ho parlàvem tu i jo fora càmeres, una escena que a mi em va tocar alguna cosa, em va canviar engranatges, és a Sexo en Nova York, quan la Miranda diu "He's just not that into you". O sigui, tot això ve de que la Miranda, que és un dels personatges principals, està com super boja amb un noviet, una cita, no? Un noviet que està tenint i que no sap si a aquest noi li agrada prou, que la cita ha anat molt bé, però és que després crec que ell no l'està trucant, no sé què passa. Algo així, sí. Que és com que senyals contradictòries i la parella de la Carrie, que és l'altre personatge principal. Que és la pitjor parella que té, a part, en aquest moment, perquè parlem de que deixa la Carrie amb un pòsit que diu "Don't hate me". I se'n va. Bueno, és igual. En fi. Que el senyor aquest que odiem, però que aquí té bastanta raó, té un moment de saviesa, li diu a la Miranda, simplement no li agrades tant. No li dones tantes voltes, simplement no li agradis tant. I a la Miranda això ja li canvia la vida. I després ella està caminant pel carrer i veu a dues noies parlant entre elles com fem totes les ties. Bueno, crec que ho fa tothom, no només les ties. Sí, no només les ties. Com de, és que vaig tenir aquesta cita, però és que després m'ha dit això, però és que després m'ha dit l'altre. Sí, i com sobrepensant molt aquesta situació. I la Miranda a les pares diu, mira, em sap greu, però potser no li agrades tant. I la deixa caure. Exacte. Per mi, és que abans ho dèiem, és com el meme aquest de dues persones que estan al bus i una estan com supertrista i l'altra supercontenta. Sí, com mirant la llum i mirant la foscor. Exacte, perquè
En part penso què vol dir que la persona que a mi m'agrada no està absolutament obsessionada amb mi. Sí, és que jo et vaig dir, a mi això no em tranquil·litza. Clar, no, jo en part penso, òbviament, et vull agradar i vull que estiguis superobsessionat amb mi, que no puguis pensar en res que no sigui jo, en plan... Ja. Però a la vegada tranquil·litza molt el dir, vale, no és una cosa que jo hagi... O sigui, si a l'altra persona no li agrado, no és que jo tingui res dolent, no és que jo hagi fet una cosa que no havia de fer, no hi ha unes normes i jo me les he saltat. Simplement, Total. no, li agrado tant. I prou, i ja està, i no és personal. I no és personal. I no és personal, és mirar la llum. És mirar la llum. És el moment de trencar cadenes. Sí. I te n'adones, mira, no li agrado tant i ja està, i no passa res. I just ara recreo el que t'he dit abans. Val. Però a mi, el trencar cadenes és quan te n'adones que si li agrades a una persona ho saps, sobretot si és un home i tu ets una dona. En relacions heterosexuals és més fàcil, crec. A mi m'ha passat més amb homes que amb dones. No he tingut... O sigui, no tinc prou experiències per fer una... Jo crec que si li agrades a una persona ho saps. Sí, I això és alliberador. Sí. També. Sí, perquè a la vegada, si no ho estàs sapient, potser és que no li agrades tant. Ara ho estic... He's just not that into you. Ara sembla que estem anant del tema, però en cap moment. No estem anant del tema perquè venim a parlar molt també de l'obsessió amorosa. Exacte. Perquè, o sigui, de veritat que jo és una cosa que m'adono que està com a tot arreu, i és el que parlàvem al capítol anterior, que la teva realitat la interpretes segons els elements culturals que ja t'han donat. La semiòtica. Ara ho he après. Molt bé. Llavors, o sigui, crec que realment se'ns bombardeja tant tota l'estona amb pel·lis, cançons, llibres, o sigui, com tot el que tenim a nivell cultural està sovint tan basat en una idea tan encursetada de l'amor que després tu vius l'amor d'aquesta manera perquè no saps que hi ha altres maneres de viure. Totalment. No? I que l'obsessió amorosa que se'ns fica així com una mica en un embut i en realitat l'has d'empassar perquè sí. Sí, i la mames des de petit. Efectivament. Ostres, jo és que trobo que és un tema que t'acompanya sempre. Sí, i l'obsessió per agradar també, no? Sí, és que al final va tot de la mà. Sí, va tot de la mà. Sí, no? Jo mentre estava escrivint aquest guió ho vaig pensar de, vale, en un dia vull comptar, o sigui, no ho he fet, però un dia vull comptar quants inputs sobre l'amor rebo. En el teu, en un dia, no? En 24 hores, quants inputs perquè és realment com... Yeah. Mentre escrivia això, de cop estaven en una cafeteria, estaven sonant cançons i totes tractaven d'amor o d'agradar. Parles amb les teves amigues i en un moment o altre sempre es parlarà de aquest noi que m'agrada o aquesta noia que m'agrada o... Sempre es parla d'això. Les pel·lícules també és com que tota l'estona no te'n pots escapar. No, i acaba sent obsessiu. Clar. Acaba sent molt obsessiu. Sí. Estic completament d'acord. Llavors, aviam, també... Si ara estem parlant d'obsessiu nivell dolent, clar, dolent entenem-nos, entre cometes, però també trobo que l'obsessió amorosa també és una cosa que ha donat per molt. Ha donat per molta literatura i és això en el que ens centrarem una mica. Quants productes ens haguéssim passat de llarg si no existís l'obsessió amorosa? No? O sigui, tornaré a citar el Festival Mot. M'encanta. Perquè ens encanta el Festival Mot, sisplau, que no parin mai de fer-lo. Total. I, com ja sabeu, el del 2025 parlava com de diferents noms per l'amor, crec que es deia. Sí. Llavors, al capítol 2 vam parlar d'amor, dol i amor i nostàlgia? Dol i nostàlgia. No, però la conferència que vaig citar del Festival Mot... Ah, com es deia? Ah, no recordo. Amor i nostàlgia, amor i dol, no ho sé. No recordo. La qüestió era el dia de la Marta Riols, no? Sí. Vale. La qüestió és que hi ha una altra d'aquestes conferències que era amor i persistència. Vale. Feta per Eva Comas, que és escriptora, periodista i experta en Mercè Rodoreda. Ens encanta, ens encanta, fantàstica. I Gustavo Martín Garzo, que és escriptor i filòsof. I començaven citant Ortega i Gasset, perquè ens encanta citar els aforismes d'Ortega i Gasset. Citen dient, o sigui, una frase seva que és: el enamorado es aquel que no puede concebir un mundo en el que el otro esté ausente. Uau. No, el nivell d'obsessió de dir és que el meu món és l'amor. O sigui, jo no concebo un món on la persona que estimo no existeixi perquè per mi la persona que estimo és el meu món. Totalment. Em sembla una cosa tan forta i que repeteixo, quantíssimes obres no s'haguessin escrit si no tinguéssim la visió obsessiva de l'amor. I jo penso que potser hi ha gent que pensa no, però això és amor i prou, no hi ha com aquest punt d'obsessió, però no. Sí. Pensar que el teu món no és concebible sense aquesta persona és obsessió. Sí. I que hi ha amor, també. No passa res. No passa res, acceptem-ho, però hi ha obsessió de per mig. Sí, òbviament. O sigui, no ho portes tant a l'extrem si no hi ha obsessió. Exacte. Totalment. Com va dir que és Chayanne, lo de
no es amor lo que tú sientes, se llama obsesión. Total. Bueno, citant Ortega y Gasset i a Chayanne. De sobte, en un mateix minut. Polifacètiques. Total. Això de el enamorado es aquel que no puede concebir un mundo en el que el otro no esté, també, que això m'ho has explicat tu, Sí. és la figura del rapte en Barces, un dia més citant a Barces. Fragments d'un discurs amorós. És que sempre el citem. És que és fantàstic. En lloc d'aquesta hem de tenir una figura de Barces. La vull. Sisplau, si si algú existeix. troba una figura de Roland Barthes, sisplau, doneu-me la figura. Bueno, passar-nos el link i el comprem o el que Bueno, sigui. sí, no cal que ens ho regaleu, clar. Bueno, si voleu. Si voleu, jo En encantada. fi, això, que tracta la figura del rapte de Barces, tu em vas explicar, perquè jo això tampoc ho controlo molt, que és, o sigui, que primer hi ha un episodi que és com l'inicial, Exacte. però que després es pot anar reconstruint, durant el curs del qual el subjecte amorós està com raptat, o sigui, està captivat, encantat, no percep una altra cosa, diguéssim, en plan, està totalment encegat per la imatge de l'objecte estimat, que és l'amor a primera vista, l'enamorament... Exacte. Sí, és com aquesta idea de Barthes de... clar, perquè ja, com sabeu segurament moltes, al Fragments d'un discurs amorós, Barthes recull totes les figures que trobem dins d'un discurs amorós, en literatura i en les nostres vides al final, no? I la figura del rapte és aquest petit moment d'enamorament, d'estar raptats per l'altra persona, i ho fa com amb aquesta metàfora, que és increïble. M'encanta. Però és que, repetim, a nivell cultural això no està ple. La figura del rapte amorós està molt present, per exemple, a la literatura clàssica. Sí, O sigui, a la mitologia, no? Total, a la mitologia és tal qual Vull dir, constantment la figura del rapte. A la Guerra de Troia, el rapte d'Helena. La fundació de Roma es fa amb el rapte de les Sabines. Totalment, És com totalment. que sempre hi ha aquest rapte, o aquest intent de rapte, perquè també, o sigui, hi ha mil mites en què Zeus rapta algú. Exacte, Per exacte. exemple, el coper de l'Olimp és un jove que Zeus ha raptat. Totalment, totalment. Apolo i Dafne, Apolo intenta raptar a Dafne. Sí, Persèfone, també, que és raptada, Sempre. no? Sí, Oi? sí. Mm. O sigui, sempre hi ha com aquest... El rapte, Aquest la figura tòpic. del rapte és el Sí. tòpic aquest, totalment, totalment. En fi, això, que l'obsessió per la persona estimada és com una cosa que està molt present a la literatura sempre. Sí, Ens estem repetint, no passa res. Per exemple, o sigui, els versos de Safo. Els romans tenien una mètrica exclusiva per parlar d'amor. Sí, Això aquest és el nivell d'obsessió. Ja, m'encanta, els dístics m'encanta. elegíacs són exclusius per parlar d'amor. m'encanta que tinguem Que bé. una filòloga aquí perquè ens pugui dir això. Que també, o sigui, us he de dir que la literatura llatina li encanta això de com uns vers, o sigui, una mètrica concreta per un tema en concret. Sí, Per exemple, les octaves reales es fan per parlar de mitologia. Que això Sí. després García Sotomayor ho farà, bueno, sí. és igual. Exacte, Però sabeu que ja ho fan, però que és xulo que hi hagi una... Sí, no és una cosa tan estranya això de tenir com una mètrica associada a un tema en concret, Ja, però el fet que hi hagi una mètrica associada només a l'amor ja et dona una idea de la importància que sempre hem donat a totalment. l'amor, de l'obsessió que tenim. És que ens ha acompanyat constantment i al final és un tema que s'ha tractat des dels inicis de la nostra història i el seguim tractant. Estem obsessionades amb l'amor. Un altre exemple, Petrarca, que s'enamora de Uh. Laura, tot i, o sigui, des del moment que la veu, però és que la veu 2 vegades, em sembla. És veritat, si és Sí, que ni la coneixia. Exacte. No. Això és obsessió. Això és obsessió. Això no és no amor. podeu dir que és amor No. perquè no la coneix. Exacte. I estimes conèixer. Ara ho has dit. Ara ho has dit. Bueno, o sigui, és això. De fet, en sabem com superpoc de la Laura biogràfica, perquè és que realment Laura no existeix. La Laura biogràfica no existeix, no sabem qui és. No. I no ens importa. No, Perquè tota la poesia de Petrarca, i dic Petrarca per no dir qualsevol altre poeta, la veritat, total. va sobre la idea que s'ha fet i de que li agrada estar enamorat d'aquesta persona i li agrada poder escriure poesia d'aquesta persona, però la persona en si ens és igual. No, és no, només totalment. l'excusa per poder Per escriure, poder escriure i per poder fer art a través d'aquesta idea, però aquesta Efectivament. obsessió que li dona, perquè obsessive people make great art. no? Tornem-hi! És això. Llavors, per exemple, això, Laura, no només representa el tòpic de la dona angelicata, que és aquesta dona com perfecta, gairebé un ésser diví, o sigui, amb una obsessió increïble per ser perfecta, Sí. no? O sigui, no és que Laura tingui l'obsessió per ser perfecta, entenem-nos, sinó que No, clar, Petrarca clar. està obsessionat en que Laura sigui perfecta, sigui Exacte. pràcticament... un Perquè déu. no la coneixia i per ell Efectivament. era perfecta. Sinó també, a part del dona angelicata, hi ha el tòpic de l'amor de lluny, escrit amor de l'ony, perquè és un terme, vale. sí, és un terme occità, Vale, m'encanta. que es troba a la poesia trobadoresca, on o sigui, és un tipus de poemes medievals on el poeta o el trobador professa el seu amor per una dona a qui no coneix. Per això es diu amor de lluny.
i s'enamora perquè M'encanta, sempre hi ha un intermediari que diu, doncs mira, he conegut jo què sé, a Eleonor d'Aquitània, que és la dona més bella, més amable, o sigui, tots els atributs bons. Sí. Doncs hi ha un intermediari que li diu al poeta, mira, m'han parlat molt bé d'aquesta dona, que és perfecta, no sé què, i el poeta diu, me n'enamoro i li seré fidel. I li escriu poemes, li és fidel real d'una dona que no coneix i que aquesta relació mai s'arriba a consumar. M'encanta. A mi això penso que és que ho trobem molt i en moltes formes. Per exemple, la Marina Tsvetaeva, que us vaig mencionar en l'episodi passat, a Fites té tota una part del poemari dedicat a la Anna Akhmatova, una altra poeta russa, però que en aquell moment en el que està fent tots aquests poemes crec que no l'havia conegut o potser l'havia vist només un cop. I li va dedicar una ristra de poemes només amb la seva figura, en plan el que ella havia sentit sobre l'Anna Akhmatova i com l'admirava ella, no? Però aquesta admiració una mica... O sigui, la Marina Tsvetaeva és icònica perquè va estar amb gairebé tota la intel·ligència russa del moment. Perfecte. Ella va estar amb tots. Amb tots. O sigui, amb Mandelstam, amb la Sofia Parno... Ella va dir a por todas. Si ho fem bé. Literalment. I a Fites es veu com molt com aquesta part obsessiva una mica de l'amor, perquè ella estava obsessionada amb l'amor, li encantava l'amor. I m'ha fet recordar això a tota aquella part que té només a la Anna Akhmatova, que gairebé no la coneix. Sí, que no la coneix i ja... I li fa tota una ristra de poemes. Sí. A mi ara també estic pensant en Les dones i els dies, que òbviament ja coneixia, però vaig llegir perquè tu m'ho vas recomanar moltíssim. Sí. Doncs l'última part és tot com poemes. O sigui, en general ja són poemes bastant de caire amorós i eròtic. Sí. Però l'última part està especialment dedicada, ara no me'n recordo del nom. Helena, em sembla? Diria que sí. No recordo, ho tinc bé, que Gabriel Ferrater li escriu tota una sèrie de poemes a la filla d'un dels seus amics, que és una noia amb qui va tenir una relació. I la majoria de poemes d'aquesta última part estan en veu femenina. O sigui, Gabriel Ferrater les escriu com si fos la noia aquesta qui parla, qui pensa, i es veu que aquesta noia, quan va llegir el llibre, es va enfadar molt perquè li va dir com t'atreveixes a posar en boca meva paraules que jo no he dit, o sentiments que jo no sé si sento. Molt Lope de Vega, no? Clar, és aquest nivell d'obsessió fins al punt de jo decideixo què és ser l'altra persona. Que fort. No. M'encanta aquest moment. M'ha recordat a Lope de Vega també amb els seus poemes parlant amb veu femenina. Però bé. D'apropiar-se. Sí, total. Hi ha un altre tema que m'agradaria entrar dins de l'obsessió, que forma part de l'obsessió per l'ésser estimat, de nou. També una mica l'ésser en l'absència. Mira, deixeu-me llegir-vos els versos d'una cançó. Ara us explico quina és. Intento adormir-me, he canviat els llençols. Trossos de tu escampats per terra. Crim del desamor. Ja s'ensumava, ens desaleniàvem, però un brot d'esperança que creix en mi busca el teu contacte. Què s'havia de dir? Què s'havia de fer? Què coi ens passava? Què em passava a mi? Què li passa a ell? Creuar els dits no va ser suficient. Encara els llençols em semblen humits. Entre els teus dits et sento present, però ja no hi ets. Tempto a buscar-te entre carrers i places. Tempto a quedar-me en la mateixa pàgina. Tempto a creure en fantasmes. Omplir el buit amb somnis i rondalles. Què s'havia de dir? Què s'havia de fer? Què coi ens passava? Creuar els dits no va ser suficient. Encara els llençols em semblen humits. Entre els teus dits et sento present. Et busco, però ja no hi ets. Això és Contacte, wow. Una cançó de Calcària, un projecte de la Carol i la Núria, dues ties xulíssimes. Una menció a la Rita, que va participar en el projecte i gràcies a ella vaig conèixer la seva proposta artística, i a la Núria. I és aquest trossos de tu escampats per terra, crim d'un desamor, creuar els dits no va ser suficient, encara els llençols em semblen humits, entre els teus dits et sento present, et busco. De cop estic tenint com flashbacks del segon capítol de Dol i Nostàlgia. Sí, té una mica aquesta sensació. Perdoneu. Acaba de caure una cosa. Perdoneu. No ha passat res. Sí, acabem de tenir una mica de flashbacks del capítol de Dol i Nostàlgia. És aquest et busco, no? Et sento present.
I abans parlàvem de l'obsessió amb l'ésser estimat, però aquesta també n'és present en la seva absència. Sí. I això és el que em desperten, no? Aquests I versos. molt, el tema aquest, és que no sé on ho deia, ai, això de com sentir que no pots sortir d'aquí, no? Com que estàs... Ai, és que ara no sé on... Encara els llençols em semblen humits, no? Una mica aquesta idea, entre els teus dits et sento present... Sí. El tempto a quedar-me en la mateixa pàgina. Era. La cançó aquella de Taylor Swift de Help, I'm Still at the Restaurant. Sí, total, és aquesta sensació. De sentir com, m'he quedat aquí i m'hi estic obsessionant tant que no em puc sortir del bucle que jo mateixa m'he format i jo sóc el propi bucle. Total. I no puc sortir, no puc passar pàgina, que és una cosa tan frustrant. Totalment, però és aquesta obsessió a l'absència de l'ésser estimat. Sí. O sigui, l'ésser estimat ja no hi és i encara estem obsessionats per aquest idil·li. Sí. Mira, jo he arribat a plantejar la situació d'obsessió amorosa com una drogodependència. Val? O sigui, entenem-nos molt agafat amb pinces, Sí. però a mi m'ha anat molt bé veure-ho així. És a dir, estàs superobsessionat fins al punt de dependència i quan això et marxa tindràs un període de tenir un mono impressionant d'aquesta persona. Persona, tindràs voluntat de recaiguda, és veritat, és molt així, necessitaràs com fer una desintoxicació, si tu sents que has de deixar això perquè no estàs bé, perquè no et fa bé, perquè vols millorar la teva vida, però la part malalta de tu, entre cometes, encara ho vol i ho busca i et fa autosabotatge. O sigui, per mi es pot fer una metàfora claríssima, una relació entre obsessió amorosa i drogodependència. I saps qui estaria molt d'acord amb tu? Anir-no. Sí, efectivament, ha arribat aquest moment. Qualsevol artista /escriptor intens, perquè tots estan obsessionats amb l'amor i amb les drogues. Però la més conscient d'això és Anir-no. Mira, en aquest moment volia fer menció especial a la teva germana. Ai, hola Emma. Hola Emma. Un petonàs. Un petó enorme, perquè vam parlar de com de greu ens sembla que els llibres de l'Anir no siguin tan curts, perquè què és això? Bueno, pels que no tinguin la càmera ara mateix no ho estaran entenent. Vale. Vols narrar el que estic fent? La Jana està ensenyant 2 llibres d'Annie Ernaux per ensenyar que realment són bastant primets, bastant curtets. Aquests 2 llibres me'ls vaig llegir. Aquest, tornant de Barcelona en el tren, i vaig, òbviament, abans d'arribar a casa ja me l'havia acabat, i aquest abans d'anar a dormir. Un dia. Vull dir que... Els llibres són, l'ocupació i pura passió. Exacte, són els 2 llibres que vull tractar amb vosaltres avui. Aquest moment perfecte, però bueno, no li retrauré a l'Annie que faci llibres tan curts. Perquè... Mentre faci, amor, espero que segueixi escrivint molts anys més, perquè ja està gran. Sisplau, però encara segueix, Annie Ernaux. Mira, primer volia parlar de l'obsessió amorosa en l'absència tan ben representada en Pura passió, que podeu pensar que no és en l'absència, però deixeu-me temps, perquè crec que quan acabem d'explicar tot això, també estareu d'acord amb mi que és en l'absència. Però bé, volia començar amb un fragment de l'inici de Pura passió, que bé, és l'edició d'Angle Editorial, està en català. Gràcies. De res, sempre està bé referenciar. Sí. Que diu el següent. Em sembla que l'escriptura hauria de tendir a això, a la impressió que provoca l'acte sexual, aquesta angoixa i aquest estupor, una suspensió del judici moral. Jo no penso dir res. Mira, dit en altres paraules... Ho deixo aquí. I ara em perdonareu per destrossar d'aquesta manera l'Annie Ernaux, però em recorda molt un dia que un amic meu em va agafar i em va dir: Mònica, tu no ets un cul inquiet, ets una figa inquieta. Uau, molt bé. I mira, doncs això, de que se't nubli el judici... Sí, però m'encanta com entendre l'escriptura així. Sí, em flipa. I volia com deixar-ho caure aquí. Mira, Pura passió és l'obra en la qual l'Annie ens parla del seu afer amb un home rus, que el coneixem amb A. De sobte, pequeñas mentiroses. Però el més important no és la relació amb ell, sinó l'obsessió que la nostra francesa desenvolupa per ell i pel que ell ocupa en la seva vida. Ella ja és molt directa i ja ens ho diu al principi. Diu, des del mes de setembre de l'any passat no he fet res més que esperar un home. Mira, perquè ella és el que està fent constantment ella, l'està esperant, però fa d'una manera tan obsessiva, perquè res més era real a la seva vida, l'únic no fictici era el que tenia a veure amb ell. És que és literalment esperant Godot. Sí. Esperant una cosa
que mai que no arriba sabem i omples la teva vida amb aquesta espera. Exacte, doncs a ella li passa amb l'espera amorosa, no? Que aquí ens ressona també molt a Barthes, amb la seva famosa figura de l'espera, que té una sola figura per parlar d'això, que bé, que és la famosa frase de estic enamorat? Sí, perquè espero. Famosa frase aquesta de Barthes, però bé, no hi entrarem gaire perquè ja s'ha parlat bastant. Hi ha tot un episodi de punzades sonores que parlen d'aquesta frase i d'aquesta figura. I és així, és que al final per l'Annie tot girava al voltant d'aquest rus. I en un moment està parlant d'això mateix, dient que quan llegia qualsevol cosa s'aturava en les frases que li feien recordar el seu afer amb aquest home. Tot dient que era la manera de passar el temps entre dues trobades. Uau. Digues. No, anava a dir, recordem, altre cop, semiòtica. Semiòtica, total, és veritat. Percebem la realitat segons els inputs que tenim. I l'input que estava tenint era ella... Si el teu input més important és l'amor, rebràs la realitat a través del filtre de l'amor. Semiòtica està superpresent a tot arreu, de sobte. És que veia com és el millor. A mi m'encanta estudiar això. I m'encanta quan ella diu el temps entre dues trobades, no? Perquè encapsula molt bé una sensació que l'Annie intenta explicar durant tot el llibre i que... Sí, no us ha passat alguna vegada que quan heu de fer alguna cosa heu de quedar amb algú o sigui, romànticament o no, no ha de perquè ser romàntic, però sento que romànticament és encara més intens. I tot el que feu mentre espera és esperar a que arribi aquest moment en el dia. Un ritual en aquesta espera. Exacte. No? Si tu has quedat a les 8 amb la persona que t'agrada, doncs a les 4 et dutxes, i aquella dutxa no serà una dutxa com un dia qualsevol. Serà una dutxa amb una altra intenció. Exacte. No et pentinaràs d'una manera, et vestiràs d'una manera, o sigui, com tot el que tu fas té una intenció quasi ritual basada en l'espera perquè arribi aquest moment. I a mi em passa molt com en el meu dia a dia, si tinc un pla que no necessari... Jo què sé, quedo per dinar amb els meus amics. Sí. Tot el matí fins al dinar serà coses que faré a l'espera de que arribi aquest moment. I m'atreveixo a dir que a vegades és fins i tot millor l'espera que el moment que el fet. Ja. Sí, això sí que és veritat que una mica l'Annie ho mig com tota la construcció del moment, que no pas el moment en si. Perquè també és una manera d'intentar accelerar el temps. O sigui, les coses que fem mentre esperem també és com una mena d'intentar fer com accelerar el temps. I a l'Annie clarament sí que li passa això i ho entén i ho explica de la següent manera. Si m'anunciava que arribava en una hora, una oportunitat, és a dir, un pretext per arribar tard sense fer sospitar la seva dona, parèntesi, estava casat, aquest rus, entrava en una altra espera, sense pensament, sense ni tan sols desig, fins al punt de preguntar-me si arribaria a l'orgasme, plena d'una energia febril per tasques que no aconseguia ordenar, dutxar-me, treure les copes, pintar-me les ungles, fregar el terra. Ja no sabia a qui esperava. Simplement estava embruixada per aquell instant, la proximitat del qual sempre em provocava un terror indefinit. En què sentiria frenar el cotxe, el cop de porta, els seus passos sobre el terra de formigó. L'Annie Ernaux entén tantes coses. L'Annie Ernaux entén molt. Es mereix tant el Premi Nobel que li van donar. O sigui, és increïble. I ens diu també que li hagués agradat no tenir res més a fer durant el dia que esperar-lo. I que vivia constantment obsessionada per si passava algun imprevist que li impedís veure'l. I això em recorda molt a una figura de Barthes de nou, perquè no estic portant molta filosofia, però la filosofia que estic portant és a través de Barthes. Perquè per mi Barthes va ser filòsof. Llavors, està justificat. És com la Barbie, ell és el que vol ser. Exacte. I és la figura de Dobney. Quan referenciant el banquet diu que esperar una trucada és en certa manera una dependència massa burt i que cal posar-li límits. Cosa que l'Annie, evidentment, no fa. O sigui, ella diu me la pela. Sí. Barthes diu, com que no em vull perdre aquesta trucada que em proporcionarà una nova ocasió de sotmetre'm, es diria que actuo energèticament per tal de preservar l'espai mateix de la dependència i de permetre que s'exerceixi. Perquè és Dobney, és que estic dominada, estic sotmesa en aquesta situació. Aquesta passió amorosa, aquesta obsessió. Exacte. I tornant a l'Annie, a mi em fascina aquesta part que diu que està obsessionada en que li passés alguna cosa, perquè, de fet, fa com una nota a peu de pàgina, que m'encanta, que diu: tinc el costum de posar en una balança un desig i un accident que jo provocaria, o del qual seria víctima,
una malaltia, alguna cosa més o menys tràgica. És una manera bastant precisa de mesurar la força del meu desig. Potser també he de desafiar el destí, de saber si accepto pagar-ne el preu imaginari. I ella cita: tant me fa que hi hagi un incendi a casa meva si aconsegueixo acabar el que estic escrivint. Obsessió. És obsessió. Però obsessió pura i dura, a més, Sí. I l'Annie és una persona molt obsessiva. I ella té aquest moment que diu que vol saber si una cosa de veritat l'obsessiona ficant aquesta balança. Seria igual que de sobte ara aquesta casa comencés a cremar i jo em quedaria aquí igualment? I és com la seva manera de calcular si està com super dins d'això. Uf! No és gens sa, Vull dir, no ho estic recomanant gens. Déu-n'hi-do, però que poc sa. Sí, no, és molt Però és que l'entenc perfectament. Sí. El punt aquell de dir, sé que això que faré té conseqüències, total, però les accepto. Tinc tantes ganes de fer-ho que les accepto. Exacte. I perquè és aquesta passió. Estic ensegada per l'obsessió. I és aquesta passió... És que és el que deia abans, crec que no s'ha entès bé amb la figa inquieta. Com a terme de, t'obsessiona tant el que sents que no penses amb el cap. Ja, vale, penses amb la o sigui, amb el cos, amb la impulsivitat, sí. amb el cos amb el que et surti. Sí. No? Com que tot això et cega tant que no penses amb el cap. Total. Sí, i aquest plaer també, aquest possible plaer, perquè a vegades no es dona, però aquest possible plaer que podia provocar el fet de veure'l, la satisfacció d'aquesta espera per ella també es tradueix en angoixa i patiment pel moment de després, de quan hagués marxat. És que és proporcional. O sigui, és muntanya russa. Sí. És com quan estàs amb una persona i no podem gaudir plenament del moment perquè estàs pensant en que això acabarà. Marxarà, sí. I marxarà, això. Tant autosabotatge, això. Sí. Però penso que ens passa sovint. O sigui, que és una cosa que jo estic passant-m'ho molt bé i penso, ai, aquest moment s'acabarà. No? Sí. El meu cervell de sobte em diu, bueno, això s'acabarà. Però és que crec que també tenim com molta obsessió per la fugacitat de les coses. Sí, i no hauríem de viure així. Sí, però tot ens porta a aquest ritme accelerat, també. Clar. O sigui, com tot el nostre sistema és com estar en aquesta fugacitat constantment. Sí, 100%. I aquesta angoixa també és obsessiva perquè ens porta al famós moment de recordar l'escena amb la persona estimada. L'Annie explica això molt bé dient que sovint té la sensació de que està escrivint un llibre. Graciós, perquè de fet ho està fent. I, bueno... Metaliteratura. I metaliteratura total. Bueno, és que no ho he explicat perquè ho he donat per suposat que tothom ho sabia, no? Però l'Annie Ernaux escriu autoficció. És a dir, la història amb el rus li va passar de veritat. Ai, em sap tant de greu per ella. Sí, vull dir, l'Annie, tot el que escriu són coses que ella ha viscut i després d'un temps ho autoficciona. Però és ella parlant d'ella mateixa i parlant al lector. És fantàstic, és una de les coses més xules de l'Annie. I això que ella utilitza, hi ha un fragment que tinc molt marcat en què parla que al final tot això ho va dient com durant el llibre i d'aquesta sensació de recrear l'escena amb la persona estimada. I ella diu: al tren de Rodalies, al metro, a les sales d'espera, en qualsevol lloc on estem autoritzats a no fer res, un cop asseguda, es submergia en fantasies al voltant de. Just en el segon en què queia en aquest estat, al meu cap es produïa un espasme de felicitat. Tenia la impressió d'abandonar-me a un plaer físic, com si el cervell, davant l'afluència repetida de les mateixes imatges, dels mateixos records, pogués arribar a l'orgasme, com si fos un òrgan sexual semblant als altres. Wow. Està obsessionada amb la figura de l'orgasme. Sí, ho estic veient. Sí. No, però és que aquest fragment és molt el que fèiem. Dèiem fa un moment de Help, I'm still at the restaurant. Sí. Estic visquent en el passat, m'estic recreant en aquest passat. A la mínima que el meu cap té un moment de tranquil·litat, pamba, vaig cap allà. Ja soc cap allà. Sí, directament. Sí. I és això. Sí, on no t'ha passat... És que a mi, jo ara que estic visquent en una altra ciutat em passa molt. Sí, jo abans de marxar era com que sentia que tota la meva ciutat estava plena de records, a tot arreu. No? Al final, records de 20 anys de viure-hi, que mires on mires hi havia records. Ara estic en una ciutat nova on estic construint records, però dintre de tot és una ciutat molt verge, diguéssim, per mi encara. Clar. Com que encara no he pogut viure-la bé. Sí. I aquests dies que he tornat a Girona és com tornar a viure tots aquests records d'altre cop. I tens un moment i vas allà. Clar, o sigui, a mi em va passar arribar a Girona i del camí de l'estació fins a casa meva, com em va venir tot de dir, ostres, en aquest carrer va passar això, en aquest l'altre, i més ho vaig viure com d'una manera molt més vívida del que ho feia abans. Sí.
no? Sí. Com suposo que després de tants mesos de no tenir com aquest estímul, de cop quan em va tornar a venir va ser com molt més intens. I coses que feia temps que no recordava o que jo passava per aquell carrer i ni pensava, de cop era com que no podia veure res sense pensar en alguna experiència passada que m'hagués passat allà. No, t'entenc. És que Ànims amb això, perquè és ens literal. obsessionem moltíssim ens amb el obsessionem passat. moltíssim. Això és de sobte, és del dol i la nostàlgia de Altre nou, cop, hem tornat. per dos. Sí, i tornant a l'Annie un moment, ella també parla de que per ella no existia cap cronologia de la relació, que tot es basava en la presència i l'absència de l'estimat, en la reconstrucció i en l'al·lucinació, d'ell, entre la memòria i la bogeria, que per ella es difuminen, com la línia que separa la memòria i la bogeria. I al final l'Annie acaba deixant de veure aquest home, passar pàgina, i la seva obsessió es va diluint i és conscient que no és l'home el que era important per ella i que el més destacable de l'experiència és que s'havia apropat al límit que la separa de l'altre, fins al punt d'imaginar-se de vegades traspassant aquest límit. Diu que ha mesurat el temps d'una altra manera, amb tot el seu cos. Sí, és increïble. I, de nou, hi ha diverses figures de fragments d'un discurs amorós de Barthes que trobem molt presents en aquest discurs narrat per l'Annie, no? Com hem vist abans amb l'Espera, amb Domney. Però també hi ha un que sento que està molt present i que per això us deia que és com l'estimat en l'absència, que és la figura de l'absent. I Barthes defineix l'absència com qualsevol episodi del llenguatge que escenifica l'absència de l'objecte estimat, sense importar-ne les causes o la durada, i que té tendència a transformar aquesta absència en una prova d'abandonament. Al final, l'absència, per Barthes, és unidireccional, no? És l'absència en la persona que s'hi queda. O sigui, pot parlar més de l'absència la persona que s'hi queda, no la que marxa. I segons Barthes, dir absència és d'entrada establir que el lloc del subjecte i el de l'altre no poden intercanviar-se. És que anava a dir, o sigui, trobo que l'absència pot ser per part dels dos, però no serà unidireccional, és el que tu dius. Sí, per mi, és sobretot per la persona que es queda. Clar, però realment es poden quedar els dos i poden marxar els dos simultàniament. M'explico? O sigui, com que hi hagi una ruptura, no? I realment els dos es queden visquent en aquest tal, però ja no l'estan visquent junts en el mateix espai. Clar, però al final hi ha l'absència de la relació amorosa, hi ha hagut per tu, si ho estàs visquent com a subjecte, l'altra persona ha marxat i és absent. Sí, però que segurament per l'altra persona serà ell que s'ha quedat i jo m'hauré marxat. Sí, total. Vale, entenc el que vols dir. Que són dos rols que, segons la perspectiva, s'intercanvien. Sí, ho podríem dir així. I això que diu Barthes també, ell diu que és més suportada aquesta absència a través de l'oblit de l'estimat. I així, en moments intermitents, diu que es dona una espècie d'infidelitat. Aquesta és la condició de supervivència. I això lliga molt bé també amb pura passió, perquè l'Annie, de fet, menciona que un dels motius de l'obsessió la portaven a fer-lo present en tot. Ella necessitava fer present el seu ésser estimat a tot arreu perquè sentia que si no li estava sent infidel. I que oblidar-lo era ser infidel. És que és un nivell d'obsessió superalt. Jo, quan vam dir farem l'obsessió, dic, vale, parlar d'Annie Ernaux perquè ella va inventar l'obsessió. Efectivament. Literalment. La va parir ella sola. Sí, totalment. És l'obsessió portada als seus últims termes total. I em recordo una mica una pel·li que es diu La pianista, Le Pianiste, més en francès, de Michael Haneke. És una de les meves pel·lis preferides. I crec que entra molt bé dins d'aquesta temàtica de l'episodi i que no en parlarem perquè també penso que podem lligar-ho amb altres temes, però La pianista, nois, també sento que és una mica l'obsessió portada als seus últims termes. Sí, no l'he vista. Us la recomano molt. La protagonista és Isabel Huppert i mai he vist una actriu interpretant millor que ella. Sí, de veritat, ella va inventar l'actuació, t'ho juro. Annie Ernaux inventa l'obsessió i Isabel Huppert l'actuació. Ja està. Sí. Dones inventores. Total. Aviam, jo tampoc sé molt bé... O sigui, fent aquest guió em costava una mica potser com trobar obres de literatura... Clar, entenem-nos, jo llegeixo sobretot com literatura més... No sé com dir-ho, més clàssics. Vale, sí, és veritat, sí. Llavors, sí, m'encantaria poder llegir molta més literatura contemporània o llegir molt més per plaer, però al final... La uni se'm mata, què voleu que dir? Llavors, em va costar com bastant trobar algun llibre del qual parlar que tractés el tema de l'obsessió. Sí que vaig pensar una mica en Rodoreda, òbviament perquè Rodoreda
toca tots els temes, no? I vaig pensar molt, per exemple, en la plaça del Diamant. L'obsessió que té, per exemple, en Quimet amb el tema dels coloms. Weird. Sí. Un nivell d'obsessió molt estrany. Però sobretot vaig pensar com en el breakdown que té la colometa allà enmig de la plaça. Sí. Saps que, Acaba de venir-me la imatge, sí. Que és una imatge molt potent, a més. No la imatge aquesta de una dona que està tan absolutament esgotada per la seva situació, que està obsessionada amb aquesta situació, si és incapaç de parar de pensar-hi, òbviament, perquè, ostres, ha de pensar en tinc uns fills per alimentar, tinc un marit que està a la guerra, em sembla que ja s'ha mort, ara no me'n recordo. Crec que ja s'havia mort? Sí. No ho sé. No sé, com al final és una obsessió totalment justificada. Sí, òbviament, clar. Sí, per una situació absolutament terrible, i ella que es trenca enmig de la plaça i deixa anar un crit. És una de les millors representacions d'aquest moment, el crit. De l'obsessió i del petar, perquè amb l'obsessió sempre arriba un punt que et consumeix i que petes. Total. No? I està molt ben representat en Rodoreda. També, no me l'he llegit, em sap molt de greu, però shout out to Emma altre cop, la meva germana, perquè ara parlaré del meu any de repòs i relaxació. Vale. O sigui, en parlaré molt breument, perquè repeteixo, no l'he llegit massa, però la premissa és una dona que està tan absolutament esgotada de la vida que decideix que el seu objectiu serà dormir un any sencer. Jo vaig haver de deixar de llegir el llibre perquè m'estava afectant psicològicament. Sí. No vaig poder acabar-lo. Per què? Perquè és veritat que l'estava llegint en un moment en el qual jo emocionalment no estava molt bé, i llegir això era com, no sé, em sembla... Però també em feia gràcia, perquè té un punt cínic graciós. O sigui, és com xulo aquest cinisme, no sé, és un llibre curiós. Jo, per com me'n va parlar la meva germana, vaig pensar com, ostres, aquest és un llibre que parla una mica de l'obsessió per al control. Sí, una mica sí, no? Sí. Crec que això és una experiència que poden compartir bastanta gent, de quan tu ets una persona que vol tenir el control de la situació i no la tens, no? Però hi ha coses que al final mai controlaràs. No. Doncs, com que hi ha el control d'allò que vols, no el pots tenir, busques controlar el que sí que pots controlar. Exacte, i t'obsessiones amb poder controlar això bé. Sí. Exacte. I jo fa molt amb la medicació. Sí. Que es pren. Com si sent que no li funciona, s'obsessiona com per fer còctels d'altres medicacions per poder dormir. Efectivament. Sí. És un llibre heavy, O sigui, jo el tinc molt pendent, però penso que me l'he de llegir en un moment en què estigui tranquil·la. Sí, molt tranquil·la. És un llibre molt intens, És un llibre molt, molt intens. Bueno, et deixo continuar. Sí, amb l'Annie Ernaux, Sí, perquè falta un llibre. Falta La ocupació, aquest altre llibre que no està editat en català. No malament. No? Perquè el meu paper sempre és dir, editeu aquest llibre en català. Està molt bé, és molt necessari. Sí, m'encanta. Bé, Cabaret Voltaire té molts llibres de l'Annie Ernaux. I, bueno, en l'editorial també es van posar molt les piles i tenen bastants. Però aquest en català encara no està. Fatal. I aquest llibre correspon a l'època en la qual l'Annie deixa a una parella amb la que havia estat 6 anys, que coneixem com W, perquè ella li encanta posar les inicials i ja està. Exacte. Diu que és el moment en el qual aquest, amb W, comença a estar i viure amb una altra dona, tot i que es segueix veient amb l'Annie. I ella s'obsessiona amb aquesta nova dona d'en W. Vaja, que és un llibre de què passa quan ens obsessionem amb l'altra. És que això també passa a Sex Nova York. Per què Sex Nova York? Amb qui era? Amb la Natasha. Ah, és veritat, amb en Vic i la Natasha. Sí, la Carrie té el seu interès amorós obsessiu. És en Vic. Podríem haver parlat tota l'estona de Sex Nova York, perquè és la millor, és una sèrie increïble. Sí, és ella obsessionada pel Vic. Efectivament. I arriba un moment en què, aquest home sempre li havia dit que no es volia tornar a casar perquè ja havia estat casat i havia descobert que el matrimoni no és una institució per ell, que no es volia tornar a casar. Ho deixen amb la Carrie i quan es tornen a trobar al cap d'uns mesos resulta que ell està compromès. Ell que té 40 i pocs anys, compromès amb una model jove de 20 i pocs anys que ha conegut a París. És veritat, perquè marxa a París, deixa la Carrie, no? Sí. I coneix aquesta tia. Val, doncs s'acaben, es casen i després en Vic i la Carrie comencen un adulteri. Sí, i aquest moment abans de l'adulteri, que és la boda d'en Vic, el casament, i de sobte apareix la Carrie amb aquell vestit blanc. Sí. Guapíssima. I li diu alguna cosa... Què li diu exactament? Li fa una referència a una pel·lícula. Una pel·lícula, és veritat.
I en Vic li diu, no t'entenc, i ella li diu, mai ho has fet. I se'n va. I se'n va. Icònica. Sí. Bueno, Total. doncs, al cap d'un temps, en Vic i la Carrie comencen a tenir com una relació adúltera perquè els dos estan posant les banyes de la seva parella. A la millor parella de la Carrie. Això és Sisplau, un tema. moment per reivindicar que l'Aiden va ser la millor parella. És molt bona parella, efectivament. Clar que sí. Doncs arriba un punt en què, òbviament, la dona d'en Vic se n'assabenta. Però és que a més se n'assabenta perquè la pilla La pilla a casa. en sostens a casa seva menjant-se les sobres de menjar xino de la nevera. Vale? clar, I la és que Natasha clar. la persegueix pel carrer. Bueno, és igual. I tot la aquest cau drama, per les cau escales. I al cap d'un temps, quan ja s'han divorciat en Vic i la Natasha, la Carrie i la Natasha es troben en un restaurant. I la Carrie s'obsessiona molt amb el fet que la Natasha l'ha mirat malament. I està enfadada. I ella s'obsessiona, de veritat, amb no caure malament a la Natasha, que dius, has estat fotent-li les banyes a la teva parella amb el seu exmarit. Com vols que no Que no li caiguis Exacte. malament. Exacte. I hi ha una escena perfecta en què la Carrie diu com... Bàsicament, que està obsessionada perquè... No perquè que ho hagin deixat, no perquè no sé què, perquè ella se sent molt culpable de que la Natasha i en Vic s'hagin divorciat. No? Però hi ha un moment en què s'enfada molt perquè et diu com... És que és ella. Per què ella? Sí. No, I ja no importa tant que sigui ella en específic, sinó com la seva idea que havia construït. Això, amb la figura de per què ella sí i jo no. Per què ella s'hi ha pogut casar i jo no. Per què té ella que no tingui jo. I jo he de dir que aquí empatitzo amb la Carrie. I empatitzo full també amb la Carrie. I és el que li passa una mica a l'Annie. És que aquesta tia s'obsessiona completament per amb què aquesta l'altra altra persona sí i persona. jo no. Total. I ella, fins i tot, diu que només pensava en i per ella. O sigui, que el seu dia era... Solo pensava en i a per l'Annie ella. li hagués anat superbé que algú li digués no li agrades tant. Però és que ja ho havien deixat. És que Igualment. a l'Annie li passa que això, quan ja ho havien deixat, I no deixen el i va rest. dir com, t'he deixat jo perquè volia recuperar la meva llibertat, perquè a més és com que ho explica, perquè havia estat casada molts anys amb el home amb qui va tenir fills, i després està amb aquest altre tio i porten 6 anys i diu, mira, jo vull recuperar la meva llibertat jo sola, no sé què, també entenem que és una altra època, Sí. i aquest va amb una altra dona i és com que de sobte s'obsessiona. I és una mica realment com l'altra cara d'una mateixa moneda amb pura passió. Ja que aquesta obsessió es transforma en ocupació. O sigui, ella se sent ocupada per aquesta altra dona. I per això li fica aquest nom, la ocupació. I això li fa viure de manera molt, molt, molt intensa. I una de les coses que també l'obsessiona molt a ella, que crec que en moltes pel·lis i tot apareix, és saber sobre aquesta dona. Sobre el seu nom, la seva edat, a què es dedica, on viu. Sí, és com quan dones follow a Instagram o entres a mirar l'Instagram de la nova parella o el nou ligue de la persona que t'agradava. Total. Porque necesitas saberlo. Y ella diu, descubría por primera vez que esos datos retenidos por la sociedad para definir la identidad de un individuo y que se pretende a la ligera carentes de interés para el conocimiento real de una persona eran, al contrario, primordiales. Solo si los conseguía podía extraer de la masa indiferenciada de todas las mujeres un tipo físico y social, figurarse un cuerpo, un modo de vida, elaborar la imagen de un personaje. És que és la famosa narrativa de voler saber qui és per sentir algun tipus de control. Repetir, obsessió pel control. És obsessió per saber. control. Perquè al final també ella sentia que havia perdut el control, perquè sentia una irrupció d'imatges d'ella amb aquesta dona, sentia que ja no controlava els seus propis somnis, que no era protagonista de les seves pròpies representacions. I per ella conèixer el seu nom d'alguna manera era com acaparar una mica d'ella. Com, aquesta dona m'ha ocupat a mi, però jo sí que la conec, la ocupo una mica. Acaparo una mica d'ella, no? I perquè al final és això, és com se sentia ella tan posseïda que podia posseir alguna de l'altre, el seu nom. Saps? És que li vull fer una abraçada i dir-li com... Sí. Quan has viscut, nena? No, literal. Qui t'ha fet mal? Qui t'ha fet mal, que anem a per ell. No, però al final, rere tot això, clarament, hi ha com un sentiment també constant de gelosia. És una cosa evident, no?, que hi ha aquesta gelosia. I la gelosia, fragments d'un discurs amorós, apareix com amb la seva pròpia figura, però també apareix en una altra que es diu la taronja. Val. I en aquesta figura defineix la gelosia amb la paraula empipado. Val?
dient, ho puc veure. sí, ho podem veure, dient que és un sentiment de gelosia suau que s'apodera del subjecte amorós quan veu l'interès de l'ésser estimat captat i desviat per altres persones, objectes o ocupacions que actuen als seus ulls com a rivals secundaris. És aquesta ocupació, perquè te n'adones que aquí un altre cop Barthes parla d'ocupació. Sí. S'estan parlant, mútuament, l'Annie i en Barthes. Tu creus que l'Anir no ha llegit a Barthes? Segur. Tranquil·líssimament. Segur. En plan, li deu encantar. I és aquesta paraula que m'obsessiona perquè penso que conceptualitza tot això molt bé. I lo de la taronja, que pot semblar estrany, no?, perquè de sobte la taronja, és una referència al Werther de Goethe, Ai, que hi ha un moment perquè diu les taronges que havia apartat, les úniques que hi havia encara, feien un efecte excel·lent, llevat que a cada grill que ella li faria al meu veí, jo sentia com si em traspassessin el cor. Això ho diu en Werther sobre la Carlota. uau. Clar, és aquest moment que ella està repartint la taronja per cortesia, però en Werther s'ho pren fatal, el pobre, perquè, clar, ell tampoc, perquè va ser ell qui li va portar les taronges. I ell, com comença... Ella està repartint una cosa que és el seu que amor. seu. És el seu amor. Saps? Com que sent això. Clar, al final entenem el context d'en Werther, la Carlota està promesa amb un altre i en Werther està completament enamorat. Mira, jo, ara que sé lo de la taronja, el primer que he pensat és, mira, li he dit així perquè saps com quan parles d'una taronja que automàticament tota l'habitació queda ocupada per l'olor d'una taronja i no te'n pots... O sigui, i les teves mans em fan olor i estan com enganxifoses. Em sembla molt millor la teva interpretació, tia. Gràcies. O sigui, fantàstica. Sisplau, no Barthes, Mònica Cortals. Contracti com a teòrica literària. Total, total. Doncs m'encanta aquesta interpretació. Bé, el moment del Werther és un moment molt dramàtic, però com tot el llibre, ja sabem com acaba amb Werther. No, clar, no. No acaba bé. Però a l'Annie també li passen coses similars, no? I per això també és xulo que Barthes reculli totes aquestes figures que clarament les podem reconèixer en diferents discursos amorosos i en les nostres vides. I una de les figures que també aquests dos llibres tenen en comú és la de la identificació, que és aquesta figura que ens parla del moment en el qual ens identifiquem amb qualsevol persona, personatge, que ocupi la mateixa posició en la qual nosaltres estem. O sigui, no hi entrarem, però és interessant perquè l'Annie Ernaux utilitza aquest mateix recurs tant a l'ocupació com a pura passió. Això de que dèiem abans de la semiòtica, que llegeixo alguna amb aquest filtre, doncs és com la figura aquesta que diu Barthes d'identificació. Sí. I dit això, deixem el nostre Barthes ja descansar una mica i acabem amb l'ocupació i així acabem també amb aquest episodi. Una de les coses també que he de dir que més obsessiona la Annie és la possibilitat de trobar el W amb aquesta dona. Aquest moment. Perquè ella diu com que és una ciutat que ara estava repleta d'imatges de dones que podien ser ella. És el que deia, o sigui, jo vaig notar molt això, ahir, baixar del tren i tot el camí de casa, anar com tota l'estona estant superalerta de la gent del carrer, perquè constantment pensava, serà aquesta persona, serà l'altra, em trobaré algú... Saps? Com tota l'estona, a la mínima que jo... Perquè a més soc miop, llavors, clar, se'm complica encara més. Però a la mínima que jo veia una persona que tenia alguns trets que em recordessin algú que jo coneixia, automàticament em posava super en alerta. Doncs a l'Annie li passa constantment perquè sent que ara ja la ciutat no és seva i que està ocupada per aquesta dona. És com quan surts de festa i estàs tota l'estona superpendent de si hi ha la persona que t'agrada, perquè no saps si apareixerà. Sí. Llavors estàs tu per tota la discoteca buscant-lo, o buscant els seus amics, o buscant alguna senyal de que hi hagi aquesta persona. Doncs ella estava obsessionada amb aquest moment i li feia por que arribés també aquest moment. I ella diu: me daba miedo que me vieran él o los dos juntos, revelando así todo el desamparo de la mujer que ya no es amada, exhibiendo mi deseo de seguir siéndolo. Habría podido pagar a un detective, pero eso significaba exhibir mi deseo a alguien cuya profesión no me inspiraba ningún respeto. Creo que quería deber únicamente a mí misma o al azar el descubrimiento del nombre de esa mujer. És que pobreta, és que... Però ella, sí, també he de dir que li agrada recrear-se en això. Sí, es nota. I es nota que està allà seguint, perquè sincerament penso que no només actua així per estimar-lo i per voler com estar amb ell, sinó que sentia confort dins d'aquest patiment, Sí, crec que ho ja hem parlat alguna vegada, no? Com quan estàs acostumat al no estar bé, t'estàs còmode en aquest dolor. Sí. És un dolor familiar. Exacte, però també perquè a l'Annie parlava de que tot això li donava un sentit a la seva vida. Clar. En aquest moment.
I quan pensava en trencar amb tot això, sentia que faltava com alguna cosa, que no sabia si... Després que li quedava. Exacte, i que li faltava com per fer-ho alguna cosa que deia que no sabia si havia de venir de fora o d'ella mateixa. I que en realitat escriure va ser com una mena de salvació, perquè ha convertit en aquesta ocupació en algo concret. Clar. I en algo que té un final i que està conclòs. Doncs mira, molt ben fet per part seva. Sí, tot. Quina tia més llesta? És una tia a més, llestíssima. Monetitza els seus traumes. Hauríem de fer-ho. És el que estem fent. Bueno, això no ens dona un duro. És veritat, però que algú ens pagui. Podem demanar aquí una productora que ens doni diners, que ens pagui a tots per fer això. Busquem productora. Ja està, ja ho he dit. Ja està. Interessats. Interessats. Exacte. Això farem un reel per Instagram, vale? Li dic a producció, en aquell moment farem un clip, vale? Mireu per buscar productora. Lo guapes que som i lo divertides que som i lo traumades que estem, però lo bé que sabem com parlar d'això. Treure suc dels nostres traumes. Exacte. I ara deixem això, no? I parlem de les obsessions del mes una miqueta, no? Mira, saps què? O sigui, jo tinc problemes aquest mes per fer obsessions. També, clar, hem de dir... És que és el mateix dia. Això està gravat el mateix dia que el capítol de novembre. Llavors estem fingint obsessions. Estem fingint obsessions. Jo estic parlant de les mateixes obsessions que he tingut el mateix mes. Jo, clar, les he dividit. Sí, les meves obsessions han sigut aprendre que en gallec tortuga es diu sapoconcho. Que una cosa que vull que sapigueu que la Mònica no sabia que això s'havia explicat a OT 2017. No. En Roy no parava de dir sapoconcho. Clar, jo ho vaig descobrir a Galícia, òbviament. Clar. I he de dir que em sembla... És turíssima. O sigui, em sembla superdivertit. Sapoconcho. Sapoconcho és com cookie. Sí, total. Sí que la teva obsessió diríem que és el gallec. Sí, és les paraules curioses en gallec m'estan obsessionant bastant. Home, la teva era és aquesta. Clar, jo estic en el meu galicianera. Total. D'aquí res, aprenc a tocar la gaita. Va dir en el primer episodi que tocaria la gaita. No, em volen ensenyar a tocar la pandereta. I això... Et fa més il·lusió? És més fàcil. Vale. Doncs va. No, mira, una altra obsessió que he tingut són les foliades. Què és això? És que és un concepte que m'encanta, vale? És una cosa molt tradicional gallega, pel que m'han explicat, on bàsicament... O sigui, és com un ball improvisat. D'acord? Llavors, simplement es diu, hi ha foliada a tal punt. I la gent va apareguent, porten els seus instruments, normalment panderetes, i m'encanta! Es ballen xotes i... Ara no em sortirà l'altre. Es ballen dos balls tradicionals. Sí, que no tenen una coreografia marcada, sinó com hi ha uns passos i és un ball molt improvisat. Llavors... Puto flipa, van inventar la diversió als gallecs, sí. I tu vas a una foliada i de cop apareixen 3 persones i s'ajunten amb 2 més i fan un ball entre els 5. De cop n'apareixen 5 més, doncs va tots 10. Uns quants marxen i fan un altre ball separat, saps? És com una cosa molt d'improvisació, però és d'ajuntar-se, tocar la pandereta, tocar la música, ballar, cantar i fer com molt de grup popular. M'encanta. I m'està encantant. Has de participar. Encara no sé ballar absolutament res, llavors em sap molt de greu. Un dia hi entres i ja està. Però sí que n'he vist alguna. Em vaig veure una. Però em vaig poder quedar molt poca estona, llavors el meu objectiu és anar a una i quedar-me com bé. Tota la nit. Molt bé, clar que sí. Doncs mira, jo, com aquest capítol tracta de l'obsessió i les obsessions del mes, no, són com aquestes recomanacions, volia recomanar alguna pel·li que tracti l'obsessió, el tema de l'obsessió. I us vull dir que abans de Black Swan va haver-hi una pel·li encara millor, que tracta aquest tipus d'obsessió, que és The Red Shoes. The Red Shoes és una pel·li de 1948 que mai he vist una pel·li tan antiga, tan ben feta. O sigui, ells van inventar el color. T'ho juro. En aquest capítol tothom ha inventat alguna cosa. Sí, estic obsessionada amb aquesta expressió. I és una pel·li que ha passat a estar al meu top 4 de Letterboxd, És dir molt, això, O sigui, al moment d'entrar a Letterboxd i canviar el teu top 4, ojot, Esport. I justament amb la pianista, perquè també l'he tornat a veure fa poc, aquest mes, i em vaig obsessionar tant un altre cop que vaig canviar el meu top 4. O sigui que ara estan aquestes dues noves que han canviat. I també en aquesta línia vaig veure Rope de Hitchcock, que és un tio obsessionat per fer un crim perfecte. Vaig dir, l'he vist fa poc, és sobre obsessió, doncs la recomanaré. Clar que mira, m'estic obsessionant molt amb crims. O sigui, el programa Crims... Carles Porta. No sóc el Carles Porta, però el Porta sí que és un crim. Ara ho has dit. Vaig ensenyar aquesta frase a Galícia. Ah, sí? Sí. No està can Carles Porta. Els hi va agradar molt. Sí, total. Doncs, a part d'aquesta pel·li, volia acabar amb una última pel·li que podríem haver-ne parlat, que és com una mica David Lynch i Kubrick, però no tan bona.
O sigui, és una pel·li que... Sí, que t'ho estic recomanant, però t'estic dient que no. O sigui, és una pel·li que està bé, però que no és tan bona com David Lynch i Kubrick, vale? Però que s'assembla una mica a l'estètica. I és Secretary, no sé com es pronuncia, en fi. Que és una pel·li que m'ha obsessionat sobretot els modelets que porta la tia. Ai. De secretària hot. M'encanta. És una pel·li així un poco... Curiosita. Bé, curiosa. És que no us diré de què va. La mireu i ja després parlem. Ja parlarem. Sí. I ja estaria les meves obsessions. Molt bé. Sí. Doncs res, et fa il·lusió dir tu el comiat avui? Sí. Res, doncs ara només queda donar les gràcies als nostres productors Ian Possó i Yuri Guitar, a l'Héctor que ha marxat, a Joel Solis que avui no hi és, a la xica esta per cedir-nos la seva cançó i a la Jana Comas per la portada fantàstica que ens va fer. I a Radio Tordera per l'espai. Veus? És que les ha fet tu per algú. Clar. Ens veiem a la propera per posar més fil a l'agulla.